Hola, què tal? Soc jo, el de la tele. Benvinguts a l'especial de Nadal del Tu Canvio, el programa estrella de Conca Televisió, la televisió de la Conca d'Òdena i, per què no, de la televisió del món mundial. Avui és un programa especial i, per tant, volem fer un especial d'aquells de darrere de la càmera. Per tant, amics, em poso darrere de la càmera. Que dolent, perdoneu-me, Avui estem, com sempre, a l'estudi on gravem el Tu Canvio. I aquest és l'estudi número 1 de Conca Televisió, on es graven tots els programes d'humor d'aquesta casa. El meu és el principal, ja ho sabeu. Aquí podeu veure la tela verda aquesta, que això és el fons que posen, que vosaltres després a casa no ho veieu perquè em posen aquell fons de formes en moviment que fan que vosaltres us concentreu moltíssim en mi i us quedeu hipnotitzats mirant la meva persona. Però aquí també es graven la resta de programes d'humor de la casa, com poden ser l'En línia, aquí veieu els decorats, que és aquell programa on hi ha 4 personalitats i un al mig, un que fa d'àrbitre, i el que fan és que es dediquen a combatre a boxa entre ells. Un gran programa d'humor. I fins i tot, aquí darrere podreu veure com hi ha les cadires on seuen, la tauleta on posen els gots. Puc confirmar que és aigua i no hi ha dòping. I aquí darrere també hi ha altres cadires, que són les cadires de l'altre programa d'humor, que és el de 5-1, aquell programa d'entrevistes tan divertit i que us agrada tant a casa. Bé, amics, però us he de dir una cosa. Aquest programa de Nadal fa mandra, perquè sóc una persona molt mandrosa. Em fa mandra haver de muntar aquest estudi. Hem de tirar la lona verda perquè es pugui fer bé el croma i és un cunyasso. Llavors també m'hauria de canviar de camisa, perquè porto una camisa verda que es confondria amb el fons i llavors no quedaria bé. I per cert, no m'heu dit res, però porto una camisa molt xula. És d'aquelles que em va regalar el meu amic, el Fede, el Frederic Oms. I el que fa més mandra de tot és haver de buscar nous continguts per a aquest programa. Per aquest programa i per tots. Ja heu vist que els programes especials de Nadal, què fan? Polònies, Cracòvies i companyies. Fan un poti-poti posant les imatges del millor de l'any dels seus programes. I això, en el meu cas, és molt difícil, perquè ja ho sabeu que el meu programa en tot és el millor. Tot i així, hem fet un esforç molt gran de síntesi i hem aconseguit posar les imatges més destacades de tot, per exemple, del munt de feines que he anat fent. Aquí tinc la meva treballadora que ho està fent en aquest moment. Hola. Bona tarda, Àngel. Tinc una feina molt important per tu. Digue'm. Porta'm un cafè. Però mentre mireu les feines que he fet aquest any. Què tal, com anem? Hombre, sí que està a la tele! Sí, Hosti, què tal? Què tal, xato, com estàs, guapo? Molt bé, molt bé. M'he tallat el cabell? No vinc a tallar-me els cabells. És que saps que com estem tan en crisi i això anem malament de pasta. I llavors, com la tele és meva, no puc pagar els salaris de la gent que hi treballa. No vull ni gens, No, i he vingut aquí perquè jo, des de petit, que jo sempre he volgut ser perruquer i vull que m'ensenyis la feina. Home, ja sé de vaig bregat, o sigui, aquí conec molt bé les coses. Escolta una cosa, vols que t'hagi de creure una mica més o què? T'arreglo una cosa? No, jo ja estic bé, Doncs necessitem algú que pugui treure el cabell per ensenyar-te com funcionen les coses. Això ho sabia, Això, ensenya'm. Doncs, sisplau, que havia hagut. Tens alguna cosa, alguna persona que pugui tenir una mica de... Aquí darrere hi havia un tio molt pelut. Doncs que vingui el pelut, home! Escolta, hi ha un pelut... Home, aquest tio és... Què tal? Com va? Hola, Àngel, què dius? Què tal? Com va? És el Jordi del primer... Tu ets el del primer tu- cafè de Ràdio Igualada. Sí, tu ets el de la tele, Hòstia, tio. sensacional, tio. I així sentim molt al matí, com fer aquestes coses, explicar aquestes coses, allò amb aquest tio que Allò li parla, agrada, allò m'agrada molt, tu, Home, escolta, està per internet, escolta, sensacional, eh? Doncs a veure quan ve el programa. No sabies que fos tan pelut, aquí s'hi ha de fer una mica un canvi de look, una mica... S'hauria de fer- Jo em Una mica conformo amb unes extraordinària, puntes, eh? Mira, m'hi he fet jo, mira, una cosa rara, Sí, una cosa més, una mica fashion, una mica, posar una mica el que és els canvis moderns, una mica,
fins i tot mestissatge... Ja, però és que no sé si m'hi veuria. Jo amb unes puntes, faig puntes i ja està. Tranquil·seu que pots les puntes. Mira, una bata pel... Com et dius, maco? Jo Jordi. Això, et sento cada dia, escolta, passar una cosa com Ja, d'acord. guapo, bé. Seu aquí ràpid, que ens fem un canvi, res. Per això unes puntes, vull dir, no... Soc el nou aprenent. És que la setmana passada vaig provar de fer de perruquer, però he vist que no era el meu tema. I llavors he buscat una feina que pugui fer qualsevol, periodista. Llavors vinc per aquí, aviam si em podeu ajudar. Has d'entrar allà dintre i parlar amb el que porta el gorro groc. Ei, companys, tope, Que guai, Hola, sóc el nou aprenent. Hola, nou aprenent. Hola, què està fent? Estic mirant una notícia que pot ser la notícia de l'any. Què cony dic de l'any? Vés a saber, de la història fins i tot. Vols saber quina notícia és? Sí, quina notícia és? Aquest gos que es veu que ha mossegat un home. I estem al darrere d'això. No, però aviam, a mi sempre m'han dit que notícia no és que un gos mossegui un home. La notícia seria que un home mossegués un gos. No, hòstia, que t'ho han explicat malament. Aquest gos, mira, ara et faré fer. Vols treballar aquí de periodista? Sí, porto un bloc de notes i tot per prendre Deixa notes. estar el bloc de notes, això no val per res. Això serveix per les pel·lícules només, hòstia. Oita, ara truquen al telèfon, que tenim un telèfon aquí, i truca, perquè hem de saber qui és aquest gos, aviam qui és el que, com es diu i qui és. Truca al cens de gossos. Vols el número? Sí. El busques, hòstia, sembla que t'ho hagi d'explicar tot, cony. Truca, busca el número. Truca informació, o te l'inventes. Me l'inventaré, aviam si estic de A sort. veure si tenim de sort, hòstia. Jo venia aquí perquè és que estic buscant feina i crec que seria un gran professional del món de la pizza. Vols fer de pizzero o què? Sí. A més, tinc molta experiència perquè a casa meva fem festes amb els amics i és que em diuen el senyor Tarradellas, perquè sóc el millor pizzero Tarradellas del món. Pizza Tarradellas? Hombre, però aquí és millor que les pizzas Tarradellas, aquí si vols fer. Aquesta és una pizza igualadina feta aquí i si vols anem a provar a veure què... Sí. A més veig que aquí esteu calentons, que teniu allà l'estufa, no? Sí, això és un forn, home. Tu me dius que tu eres pizzero? Bueno, avui estic molt emocionat perquè és que estic aquí amb els Laxambusto, és un dels meus grups de capçalera i a més és que és veritat perquè és un dels meus grups de capçalera, jo cada dia em llevo amb una cançó vostra, la de Bon Dia, jo Bon Dia, ningú m'ha demanat per fer Bon Dia i m'encanta, no? I estic supercontent. M'encanta la teva sinceritat, els teus peus creuats, els teus dits... no, ara els has creuat, Però Bon Dia sí, és una cançó que vam composar, Pere, que t'ho explicarà millor, fa molts anys això. Sí. Qui ets tu? A veure, perquè jo no sé on estic, m'he de situar. És veritat. No, ja em presento, jo sóc l'Àngel Ruiz, sóc el crac mediàtic de la Conca d'Atena. Bueno, si és així... Crac mediàtic i showman. Hi ha alguns mitjans de comunicació que em tracten com a showman. A mi m'agrada crac, lo de crac. Lo de showman té de veure amb acció. Crac mediàtic. Bueno, doncs Bon Dia, sí, va ser una cançó d'un disc molt exitós nostre, just més o menys... Quan vam fer La meva terra és al mar, és més o menys aquella època. Però també hi eren, diguem que també hi era. Bon dia, ningú m'ho ha demanat, però fa bon dia. Ara ja sé per què la vam treure del repertori. Té poc ganxo, aquesta cançó té poc ganxo. Hola! Hola, bon dia. Què tal? Bé. Com anem? Bé, sóc el de la tele, suposo que ja em deus conèixer. Sí, l'Àngel. Sí, No, t'explico. Jo venia a buscar feina, perquè com la cosa està molt malament i veig que la gent té problemes, a la tele també tenim problemes, i vull pagar el sou dels meus treballadors i estic buscant feines... m'estic pluriempleant. Llavors he anat provant cosetes i no m'he acabat d'en sortir, perquè no he volgut, però jo podria realment fer-ho. He fet de perruquer, he fet de periodista, he fet de pizzero, també he fet de músic, però els músics són molt bohemis i he preferit deixar-ho córrer. I llavors dic, ara, calla que vull ser mecànic. A més vull ser mecànic perquè, clar, els tallers mecànics és el lloc on sempre hi ha pòsters de ties amb pilotes. Oh, ties amb pilotes. Aquí en tenim un de finet de Caixa Manresa, Bueno, és igual, això de les ties amb pilotes ho deixarem de banda, els pòsters, però, clar, a més he volgut venir al vostre taller mecànic perquè m'han dit que és un taller mecànic molt internacional, que teniu claus angleses. Sí, guaita, aquí te l'ensenyo, però només aquesta, tenim. Home, una clau anglesa molt gran. Bueno, millor claus angleses que no claus de judo, per exemple. Home, sí. Què diu que vol fer? Què hem de fer, aleshores?
Molt bé, sí, anem a la punta, sí. Exacte, anem a treure la punta un moment. Anem a treure la punta, fixa't molt bé, perquè això és el que has de fer, sempre com un mestre que explica com les coses. Mira, agafa aquí tranquil·lament les coses. Fixa't, si són importants, si són molt bones, agafa aquí la punta. Jo tranquil·lament, amb molta tranquil·litat. Talla. La punta, guapo. Però què fas, animal? Però tu no entens ni idea. Però què fas amb això? Tu no entens ni idea. Que vens ni res que s'assembli, home, per favor.